És possible que necessitem alguna aplicació que no estigui al nostre programa. Llavors podem afegir-la des del menú Accessoris. Tenim l'opció Agregar o eliminar aplicacions externes. Si fem clic, apareix la possibilitat d'agregar programes. Podem navegar per l'ordinador per trobar on està el programa ubicat. En aquest cas, buscarem el Mozilla, anem a arxius de programa, trobem la carpeta del Mozilla i afegim aquest fitxer exe. Aquest fitxer ens apareix seleccionat, el podríem treure, però no ho volem fer, tanquem. Ara, quan tornem a fer clic al menú Accessoris, trobarem un accessori nou que és el Mozilla. Des d'aquí el podem agafar i el podem portar a la nostra barra d'eines. Si ara fem clic des d'aquí directament, podem accedir des de la nostra barra flotant a internet mitjançant el navegador Mozilla. Aquí ho tenim. Tanquem el navegador i tornem a estar.